Durant aquesta setmana, els joves del Ripollès han pogut conèixer l'oferta formativa disponible de cara a poder continuar els seus estudis postobligatoris gràcies a l'Univers Jove. Enguany, la proposta s'ha dut a terme en format virtual i sota l'experiència de professionals i exalumnes de les diverses modalitats. Després de prendre nota, alguns ja tenen una idea de cap a on volen encarar el seu futur. Vull fer grau mitjà i grau superior d'educadora social. Estic entre ajudar els nens que neixen amb problemes, amb síndrome de Down, amb autisme... Això, tot això, m'agrada molt ajudar les persones. M'agradaria fer una carrera d'alguna enginyeria que estigui relacionat amb informàtica o tecnologia, però no tinc ben bé clar encara la carrera. De moment, tenen la mirada posada en el curs vinent. L'any que ve volia fer un batxillerat científic o humanístic perquè m'agradaria estudiar criminologia. Em vull treure l'ESO i després estic mirant d'anar cap a Vic, que jo vinc més per la zona, anar cap a Vic a veure si puc anar. En principi l'any que aniré a Ripoll a fer un batxillerat científic o tecnològic i perquè m'agrada tot el tema de la tecnologia, les mates i coses d'aquestes. A poques setmanes de finalitzar el segon trimestre és moment de començar a pensar i decidir quin camí emprendre.